Sant Antoni se'n va a l'oli i gira la mà, troba Sant Sebastià. Així s'escolen les festes de l'any. L'una mena l'altra. Sant Antoni du un amarell d'olives al molí, la collita d'un dia. Com va vestit de vorell, no tem la fredor. I gira la mà, troba Sant Sebastià. No ho fa llarg, més ho fa ben fet. Observa tota cortesia. El sol enfredorit tremola i cau darrere d'un vidre. S'esborren les corbes envermellides que la ribera tracen al sorral i la nit deixa prou espai per a meditar sobre la vinguda d'un altre sant. Hom el representa el cos nu i glaçat, tot clavat de fletxes ardides, lligat a la soca d'un oliu. El dia de sa festa, un dia prim i curt de gener, claríssim i de tramuntana, la neu que baixa mig serrat s'il·lumina i diu sa lluança. Els xiprers, malmenats per la ventada, inclinen la caputxa dreta i esquerra, i tot d'una, clares de goig, les campanes rellisquen damunt de l'onatge del vent. Sant Sebastià és el mestre del gener. L'anima una fe sencera, com les darreres olives que ho envessa les piles del molí. Els vinyaters, que segueixen les sarments i les escapsen amb la podadora, deixen el soc de la vinya martiritzat com el seu cos. Ells, que coneixen les lleis de la terra, voldrien que, en son retaula, s'hi representessin unes daurades penjarelles de raïms. Aquí teniu son imatge, son cos glaçat, vibrant de sagetes, sa testa aureolada pel raig de la fe. És el patró dels olius tallats i coronats, de les vinyes tot just podades, el màrtir gloriós de l'hivern.